Benvinguts a la classe inversa de Llengua Catalana per ESO i Batxillerat. Avui farem semàntica, nivell bàsic, tercera part. Parlarem de la composició, dels mots compostos, dels mots sinònims i dels mots antònims. Els mots compostos són paraules que tenen dos lexemes, cadascun dels quals aporta el seu significat per formar una paraula nova. La composició es pot fer per juxtaposició, ajuntant simplement les dues paraules, encara que es produeixi alguna elipsi, com aigua i ardent, aiguardent, o de forma sintètica, violentant les regles de la composició gramatical, de la concordança, per exemple, com ara llengua llarg, que hauria de ser llengua llarga. Els mots compostos també poden tenir derivació, per exemple, del mot zigzag, que és un mot onomatopeic, podem fer el verb zigzaguejar, i del mot capicua podem fer el verb capicular. Els compostos poden tenir sentit real, per exemple, obre llaunes, estri, que serveix per obrir les llaunes, o sentit figurat, cara girat, que no és una persona que gira el cap, sinó que és un traïdor. Quina mena de paraules es poden ajuntar per fer un mot compost? De les paraules principals de la llengua, noms, verbs, adjectius i adverbis, i alguna vegada alguna preposició o algun article, etc. Exemples. Adjectiu i adjectiu, agredolç. Adjectiu i nom, altaveu. Adjectiu i verb, primfilar. Adverbi i verb, menysprear. Nom i nom, allioli. Nom i adjectiu, pell roja. Nom i verb, capficar. Preposició o article, més nom, aleshores. Preposició més adverbi, entorn. Verb i verb, potser. Verb i nom, ventafocs. Verb i adjectiu, a correcuita. Altres formes, adéu-siau, amb guió entremig. Vistiplau, cul de sac. Un cul de sac és un carrer sense sortida i, per tant, per extensió, una situació que no té cap mena de solució. Pel que fa a l'ortografia, el gran problema que presenten els compostos és si hem de posar el guionet o no hem de posar el guionet. No hem de posar el guionet gairebé sempre, tots els compostos van junts, entre vaixelles, portaavions, encara que es trobin dues vocals iguals. Cada vegada que hi hagi preposició i conjunció, coliflor, collibert, allioli, si el primer mot acaba amb o o amb i, físico-químic o dentiforme, si es forma amb l'adverbi de negació no i a darrere ve un adjectiu, no apte, no beligerant, en els compostos lexicalitzats que van separats, Cap d'any, blat de moro, cafè concert, tauleta de nit. Quan hi hagi un prefix, perquè hi ha alguns gramàtics que consideren que prefix més lexema forma un mot compost, antisocial, immòbil, i recordem que els derivats de mots que tenien guionet no en duen. De zigzag, que té guionet, zigzaguejar no du guionet. Quan posarem guionet? Quan el següent element comenci per S, X o R. Buscarrons, para-xocs, girassol. En els numerals que correspongui, 29, 1300, amb els punts cardinals nord, sud, est i oest, nord-americà, sud-oest, amb els mots repetitius o onomatopeics, zigzag, tic-tac, fer la viu-viu, ping-pong, amb l'adverbi no seguint d'un nom, la no-violència, el no-res, en les confusions probables si no poséssim el guionet, que sonaria molt diferent a aquella paraula. Per exemple, Montroig del Camp, si no poso guionet, sonaria Montroig del Camp. I blanc i blau, si no poso guionet, sonaria blanc i blau. Quan el primer mot dugui accent, pèl roja i mallac, i en locucions estrangeres, llatinismes i altres. Ex libris, que és la marca que posa el propietari en el seu llibre, cul de sac, adéu-siau i abans d'ahir. Adéu-siau amb guionet, abans d'ahir amb guionet. Bé, pel que fa a la sinonímia, tenim dues paraules que tenen el mateix significat, total o aproximat. Per exemple, roig i vermell. És total si aquelles dues paraules es poden intercanviar en tots els contextos, com infant i nen. Però és parcial quan no es pot fer. Per exemple, de vell i ancià ho podem fer relacions sinònimes quan parlem de persones, però no quan parlem d'edificis. No es pot dir un edifici ancià, sinó que s'ha de dir un edifici antic. A nivell dialectal, el que tenim són sinònims totals. Per exemple, granera i escombra signifiquen el mateix, o mongetes i bajoques signifiquen el mateix. També hi ha els sinònims de registre. Són paraules que signifiquen el mateix,
però que canvien segons en quin registre estiguem parlant i el grau de formalitat o informalitat. Des del registre culte fins al registre més vulgar. Per exemple, incomodar, que seria el més culte, molestar seria l'estàndard, xinxar ja seria col·loquial, tocar la pera ja seria col·loquial, emprenyar ja seria vulgar, i dar pel cul seria vulgar. I també es poden fer sinonímies amb locucions. Per exemple, voltar, fer una volta. O, per exemple, Roma, ciutat eterna, París, ciutat de la llum, Barcelona, ciutat comtal. Hi ha un tipus especial de sinonímia que es produeix amb els disfemismes, quan ens burlem d'alguna cosa o d'alguna persona, utilitzem expressions metafòriques. Per exemple, meló, terrat i closca per anomenar el cap, o pàmpols i antenes per anomenar les orelles. També hi ha sinonímia entre tabús i eufemismes. Un tabú és una paraula que es considera que no s'ha de dir perquè es pot provocar un ferir la sensibilitat o una susceptibilitat de la persona que ens escolta. I llavors, per substituir-la, utilitzem un eufemisme, que és la paraula més elegant per dir allò. En comptes de dir que ets un vell, doncs dius que ets de la tercera edat. En comptes de dir-li criada, li dius assistent. En comptes de dir-li negre, li dius afroamericà. I en comptes de dir que s'ha mort, dic que traspassat. Bé, l'antonímia és el contrari de la sinonímia. Són dues paraules que tenen significats contraris. També pot ser total i parcial. Si és total, normalment és una antonímia a través del prefix, lògic, il·lògic, moral, immoral, normal, anormal. I si és parcial, doncs ens podem trobar casos com aquests, que la paraula clar, l'adjectiu clar o clara, té com a antònim fosc si és el cel, espessa si és l'escudella, tèrbola si és l'aigua o confús si és un enunciat. Per tant, depèn del context, canvia l'antònim que hem de fer servir. Hi ha tres tipus d'antonímia. La gradual o de gradació. Vol dir que entre els dos extrems hi ha molts punts intermitjos que són antònims també. Per exemple, el tamany. Gegantí, enorme, gran, mitjà, petit, minúscul, microscòpic. La complementària. Un mot, si existeix un mot, nega l'altre mot. I a l'inrevés. Si ets home, no ets dona. Si ets viu, no ets mort. Si ets aprovat, no estàs suspès. Si ets marit, no ets muller. I la recíproca inversa, que obliga que un mot obliga que existeixi l'altre al mateix moment. Si tu vols comprar, necessites que algú vengui. Si tu vols donar, algú rep. Si li preguntes, algú respon. Una cosa que es pot obrir també es pot tancar, etc.